explica el que està passant d'una manera o d'una altra, d'una manera molt més concreta, com aquesta del món està tancat, o d'una manera molt més reflexiva i elaborada. És el moment de reflexionar també amb infants més grans de 8, 9 i 10 anys i adolescents, ja no diguem, sobre el que implica doncs, la solidaritat en relació als les que estan en primera línia d'atenent a les persones amb la malaltia, de tots aquests serveis essencials de cura que no se'ls donava importància. O sigui, hi ha un moment molt interessant, si podem dir-ho d'aquesta manera, del que estem vivint, que és aquesta metallenguatge, aquest metareflexió del que està passant. Doncs gràcies, Núria, pots passar. La següent diapositiva us he posat tres altres habilitats, podríem dir, o tres altres característiques que també no podem perdre de vista. La primera d'elles és el sentit comú. És a dir, estem, les famílies, bueno, tots nosaltres, em sembla que podem donar testimoni, estem rebent un allau d'informació a través de WhatsApps, de Facebooks, d'Instagram, sobre consells i maneres de fer. Doncs el sentit comú ens ha de saber ajudar, ens ha d'ajudar a destriar el que és important i el que no, el que ho podem utilitzar i el que no. Perquè hi ha una autora, que no sé si la coneixeu, que és Catherine Lecuyer, que ha fet en llibres com és Som... Me la vaig apuntar perquè els volia comentar-vos amb vosaltres. Ha fet Educar en el asombro i Educar en la realitat. No, no, si pots tornar enrere. Sí, perdona. Sí, doncs deia que aquesta, encara una mica més enrere, aquí. Diu Catherine Lecuyer que el sentit comú ens ha d'ajudar a sintonitzar amb el nostre infant. El sentit comú ens ha de fer veure que hem de mirar molt més els nostres infants i no aplicar receptes estereotipades que ens arriben d'experts que moltes vegades poden ser interessants, però els hem d'adaptar. Qui millor que nosaltres, pares, mares, els educadors referents dels centres, qui millor que nosaltres coneix els nostres infants? Ningú. Doncs aquesta allau que rebem a vegades d'informació a nivell pedagògic, a nivell... Siguem capaços de filtrar-ho a través del sentit comú i aplicar allò que és adequat i allò que no. Això com a primera idea, el sentit comú. La segona característica o aptitud que hem de desenvolupar en aquests moments, el de la confiança. La confiança plena en els nostres infants que se n'en sortiran seguríssim perquè tenen molta capacitat d'adaptació. Demostrar confiança en aquest moment en els nostres infants, que segurament ens han sorprès, perquè, com deia a l'inici, al principi, recordo el primer cap de setmana d'estar confinats, que les xarxes anaven plenes de què farem si hem d'estar una setmana sencer confinats i el segon dia no sé què fer. I, en canvi, estem portant ja més de 2 mesos, que no vull dir que sigui una situació desitjable ni molt menys, però ha sigut una situació que ha posat a prova les famílies i els infants. I els infants responen molt bé si la família respon bé. Segurament ens han sorprès la manera que s'ho han agafat. Per tant, confiança plena en les habilitats dels infants i en les capacitats de sortir-se'n d'aquesta situació d'una manera exitosa. I d'altra banda, també dir que hem de donar confiança als infants que com a família ho estem fent bé, que com a família estem sortint d'aquest repte enfortits. Aquesta confiança de les dues bandes, torno a dir, cap als infants perquè ho estan fent molt bé i cap a la família perquè nosaltres també els ajuden els infants a veure que la família se n'en surt, això facilita el sortir airosos d'aquesta situació. La tercera aptitud o habilitat a posar en pràctica, la paciència. No cal que us ho digui, però viure moltes setmanes amb infants a dintre d'una llar on justament, com dèiem abans, no poden jugar amb els amics a l'exterior, els infants per naturalesa tenen moltes més necessitat de moure's que els adults, per tant, és un repte important. Doncs la paciència l'hem de posar en joc. Estaran més intranquils, més neguitosos, potser ploraran més sovint. Doncs ser pacients i ser capaços de contenir tot això d'una manera tranquil·la, fer un retorn tranquil d'aquesta situació que estem vivint. Doncs ja pots passar, Núria. Clar, jo em plantejava el fet de... Moltes famílies poden dir, tot això ja ho estem fent. I així i tot,
notem que els nostres infants estan angoixats, que tingui el fill doncs, angoixat. És lògic i insaludable, poso la diapositiva, que les criatures es queixin, que mostrin el seu cansament, la seva preocupació, malament una criatura que estigui molt tranquil·la i molt, molt silenciosa en un raconet de l'habitació. Això també seria preocupant. Per tant, és lògic, torno a dir, que es queixin, que es mostrin cansament, preocupació. Però també hem de tenir present que no, per molt torno a dir que nosaltres haguem posat i hem activat les habilitats parentals positives i la parentalitat positiva, si tots els nostres infants manifestin ansietat. Per què? Doncs arriben missatges per moltes altres vies. Encara que el principal és la família, els infants també estan a xarxes socials i senten comentaris, o a través dels amics, o a través mateix nostre, perquè podem fer un discurs de paraula i després mostrar intranquil·litat a través dels gestos. O parlem amb altres adults i pensem que l'infant no se n'adona i estem mostrant la nostra preocupació. Per tant, pot arribar missatges de lo que està passant que neguitegin a l'infant. I com manifesten els infants l'ansietat? Com els podem acompanyar? Doncs, moltes vegades, com poso en aquesta diapositiva, quan som infants no tenim la maduresa suficient per racionalitzar el que vivim. I acostumem a manifestar la nostra angoixa a través del cos. Per tant, és molt habitual que en situacions d'angoixa els infants petits o facin comportaments anteriors que ja tenien superats, es tornin a xumar el dit, es tornin a fer pipí al llit, o manifestin altres situacions a través del cos de no tenir gana, de dormir malament, o fins i tot a vegades de mossegar-se les ungles, d'entortolligar-se els cabells, no? A vegades adolescents que tota l'estona estan entortolligant-se els cabells, o balancejar-se. O sigui, l'angoixa que els adults som capaços de racionalitzar i verbalitzar i dir doncs, que estic realment angoixat, aquesta situació em supera i puc verbalitzar-ho i comentar-ho amb algú altre, els infants no tenen aquesta capacitat de racionalitzar l'angoixa i per tant la manifesten molt més a través del cos. Cal estar atents, us poso la diapositiva, d'aquestes manifestacions d'angoixa i preocupació dels nostres infants, poder-les detectar, comprendre i contenir des de l'estima i la serenitat. Contenir-les, ja fins i tot la idea de contenir m'agrada a mi aquest verb, perquè contenir significa quan el nen està molt neguitós, molt nerviós, doncs abraçar-lo, agafar-lo de la mà si anem pel carrer i veiem que està patint perquè el carrer mostra inseguretat. Aquesta contenció física i també aquesta contenció més emocional, donar peu a que preguntin, a que expressin el que senten, reflexionar amb ells sobre aquesta experiència. No negar-nos a dir, no en parlem perquè és una cosa, una situació molt trista i més val que no en parlem. Al contrari, el no parlar-ne angoixa encara més. També us volia dir en aquest moment de que a vegades som els adults qui traspassem les pors als infants. Atenció amb això, perquè sense donar-nos en compte, les pors dels infants són reflex de les pors adultes. Podem dir que estem molt tranquils amb la situació, però en canvi quan sortim al carrer no fem més de queixants i mirem davant i enrere amb molta por. Tot aquest comportament no verbal també arriba a l'infant. Per tant, atenció, torno a dir, hem traspassat les pors adultes als infants. Em quedo també amb aquesta idea de reflexionar amb ells sobre aquesta experiència que estem vivint. Torno a dir, segons l'edat, segons la situació de l'infant, haurem d'adaptar-ho d'una manera o d'una altra. Però parlar-ne desangoixa. Parlar és curatiu, entre cometes. Parlar fa que aquella angoixa que jo tinc en el cos, diria l'infant, soc capaç de treure-la i la treballo amb algú que m'estima, que és el meu pare, que és la meva mare, que és l'educador, etc. Es posa una frase que jo la tinc molt present i m'agrada molt, que va dir John Dewey, que diu: una experiència sense reflexió és justament això, una experiència, però no una oportunitat d'aprenentatge. Per tant, el fet de viure el confinament no estem aprenent, en la mesura en què reflexionem sobre el que estem vivint aprenent. Com us dic aquí, en la mesura del possible, seria bo que aquesta experiència de confinament obligat, tot i que hagi pogut generar alguna ansietat, sigui viscuda com una oportunitat d'aprenentatge. Que l'infant no hagi sigut un temps perdut, sinó que hagi sigut un temps d'aprendre d'una altra manera, en una altra circumstància. I que el record que li quedi sigui, com us deia a l'inici que feia aquella pregunta, com voldrem que els nostres infants recordin aquest moment?
doncs que el recordin en un moment que a l'entorn era complicat, però dintre de casa es va viure d'una manera adequada. Es va viure i quedarà potser com una anècdota en el seu record. Si pots passar la diapositiva. Doncs, acabo amb dues frases, que em sembla que ha passat l'estona. Doncs acabaria amb un parell de frases especialment significatives en aquest moment, em semblen a mi. La primera és de Maria Montessori, la pedagoga més que reconeguda, que va elaborar un mètode que segueix en diferents escoles, que diu el següent, diu, sembreu en els infants idees bones encara que no les entenguin del tot. Els anys s'encarregaran de desxifrar-les en el seu enteniment i de fer-les florir en el seu cor. És a dir, tot el que estem vivint ara, encara que sigui complicat d'entendre, si ho hem viscut de manera positiva i hem sigut capaços de treballar-ho i parlar-ho de forma positiva, al llarg dels anys ho desxifrarà el seu enteniment l'infant i ho farà florir en el seu cor. Penso que és una frase molt, molt maca en aquest sentit. De tot el que fem té repercussió en el moment o en el futur en l'infant. I la darrera de les diapositives que volia presentar és una frase de Robert Fulghum, que és un escriptor, i que diu, no et preocupis si els teus fills no t'escolten, t'observen tot el dia. És a dir, d'altra banda, amb aquesta idea de que el reflexionar, no vull treure mèrit ara en el tema que justament que defensava la reflexió, però nens més petits, l'exemple val més que mil paraules. El que fem, com ens comportem, és realment el que queda en els fills. No? I m'ha trobat especialment simpàtica aquesta idea. No, no et preocupis si no t'escolten, perquè t'observen tot el dia. Ets referent per ells, vulguis o no vulguis. No tant a través del que dius, sinó del que fas, de com ets. Doncs, en principi, aquí quedaria l'explicació. Moltes gràcies a tots. Ara, si no tinc mal entès, hi ha una estona de debat, de preguntes, de compartir conjuntament doncs, si hi ha reflexions, si hi ha aportacions. Quan vulgueu, si voleu, comencem ja el debat. Jo et voldria preguntar una pregunta des d'aquí, des del meu lloc. Quins recursos pedagògics a nivell de llibres podríem tenir els pares per poder acompanyar en situacions així els seus fills? És difícil, no? No et pensis, justament anava a dir, no calen gaires llibres especialment pensats pel confinament. Jo torno a la Catherine Lecluyer que diu, mirem-nos els nostres fills. Som millor, nosaltres millor que ningú per saber què els motiva, què els preocupa, què els hi arriba. Jo et poso un exemple casolà i pràctic del meu fill quan tenia 3 i 4 anys. Li agradava molt el llibre dels tres porquets. Era el seu llibre preferit, però amb diferència. I moltes situacions que a vegades doncs, estava trist o estava angoixat, anàvem a buscar aquest llibre i ens el miràvem conjuntament. Jo l'adaptava a la situació que em semblava que l'estava vivint ell. I sempre acabàvem doncs, més tranquils i relaxats. És a dir, el que deia abans, fugir una mica de les receptes estereotipades. Sí que n'han sortit alguns i poden ser d'utilitat, no vull dir que no. De com explicar el coronavirus als fills. Però, en la mesura de l'edat que tenen, en la mesura moltes vegades és interessant les preguntes que fan, ja et donen pista de lo que estan, poden entendre i el que no, de lo que estan sensibles per captar i el que no. Doncs, molts llibres et poden servir, molts materials et poden servir. I no cal només llibres. Anem a dibuixar. Dibuixem aquests dies que hem estat aquí a casa, això nanos de 4 i 5 anys, el dibuix és molt terapèutic. Com t'has sentit? Què tens ganes de fer quan sortim d'aquí? Dibuixem-ho. Doncs a través del dibuix, a través dels llibres, a través del joc. El joc simbòlic és una gran eina. Ha quedat de manera, al posar-li aquest nom joc simbòlic, sembla que sigui una cosa dels psicòlegs per treballar en les teràpies. Però el joc simbòlic és una gran eina per anar incorporant tot el que està passant, per anar fent-nos nostre el món dels adults. El nen quan juga, el que està fent és anar treballant tots aquests conceptes que va sentint i va coneixent al llarg del dia, doncs se'ls fa seus. Aquella estona de joc, ell és el rei del joc i, per tant, pot fer i desfer com li interessa. Per tant, moltes vegades el joc simbòlic
si està fent el nen sol a la seva habitació, el nen o nena, i no ens demana, doncs és una manera que ell està elaborant internament tot això. Altres moments ens pot dir, vine a jugar amb mi mama, i tu fas de tal i jo faig de qual. Doncs endavant, també és molt divertit. Però moltes vegades, insisteixo, el nen necessita d'espais, de moments, de racons, on pugui trobar-se amb ell mateix i elaborar tot el que està passant. Molt bé, perfecte, Isabel. Tenim una pregunta de la Sandra. Sandra, ens has enviat... Us explico una miqueta com funciona el xat. Podeu escriure en obert per tots, per compartir els vostres dubtes i les vostres consultes, i podeu aixecar la mà. D'aquesta forma jo us activo l'àudio i a vegades, doncs, de veu, bueno, jo crec que ens entenem millor, no? La Sandra pregunta, gràcies Sandra per preguntar, diu, quan acabi, diu, quan estàs al carrer, com li dius a aquell nen petit, no? Que no t'apropis a un altre, igual que a l'escola bressol, no? Com gestionar aquest moment? Bueno, és que és realment complicat. Per això deia que és important explicar-los. O sigui, abans de la sortida, clar, nens de 2 i 3 anys, la comprensió, torno a dir, serà del seu nivell. Però a la mesura del possible sí que es pot explicar. Ara podem sortir, però no podem sortir a fer el mateix que fèiem abans. Haurem de fer coses que potser no estem gaire acostumats. No ens podrem saludar de la mateixa manera. Anem a mirar de quina manera ens podem saludar. Amb el colze, va, fem provatures. O sigui, treballar a casa abans de sortir aquelles situacions amb les que ens podrem trobar al carrer i que podem recordar. Ei, que hem dit que ens saludaríem d'una manera diferent, recorda-ho. I fer-ho a través del joc, fer-ho com un joc. Doncs el nen se sent que confien en ell perquè podrà fer coses que de sortir al carrer com tothom i se n'en sortirà. O sigui, torno a dir, confiança plena en l'infant i donar-li aquest suport de te n'en sortiràs. Clar, si són nens de 2 anys i se'n van corrents un a l'altre, els haurem d'agafar i retirar. No, recorda que no pot ser, i distreure'ls. La idea, torno a dir, de base, és crear un bon clima. O sigui, en lloc de fer-li un gran crit a aquest infant i dir-li no, que te'n contagiaràs i vigila, que això no podrà sortir mai més perquè ho estàs... Atenció, reflexionem. El nen ha sortit corrent a buscar un amiguet que ha vist pel carrer. Doncs el més normal és córrer darrere seu i agafar-lo amb tranquil·litat i parlar-li suaument i recordar-li. Ei, pensa que hem dit que no podíem abraçar els amics, eh? Els abraçaràs d'aquí un temps quan us trobeu a l'escola a bressol i us ho deixin fer. Però ara no, ara els saludem de lluny. O sigui, cadascú ha de trobar el recurs, però sempre des d'aquesta calma, que dèiem, i des d'aquest optimisme. I des d'aquest fer-ho a través del joc. Jo sé, també poso moltes vegades l'exemple de la pel·lícula aquella del Roberto Benigni, La vida és bella, no? Que parla d'un camp de concentració i com un pare aconsegueix, pitjor situació que aquella no se m'acudeix a mi, no? De que pugui viure una família, doncs com aconsegueix fer-li viure aquella situació de manera que no afecti en el nano. L'afecta perquè pot menjar poc, perquè fa fred, però anímicament ell està convençut que el seu pare està per ell i que estan vivint un joc, no? I que estan... clar, és una situació, és una fàbula, no és real, però ens dona a entendre, sempre m'agrada explicar-la perquè és la imatge clara del referent que som els adults pels infants, com a través nostre interpreten la realitat, com a través nostre som capaços de veure la vida. No fa gaire, si em permeteu una altra anècdota, una mare em deia, una mare que té un nano de 4 o 5 anys, i deia, és que moltes vegades explico coses a casa mentre estem sopant tots i el nen diu, perdona mama, això que ho expliques és bo o dolent? O sigui, no necessita només conèixer el que està passant, sinó saber la interpretació que dona el seu adult de referència. Això és bo o dolent? Com ho he de viure jo? Com ho he d'aprendre? Perquè la manera que tu prens tu mama m'ho prendré jo. És el que s'està dient sense aquestes paraules. O sigui, necessiten la mirada adulta, perquè és la mirada que els primers anys de vida és la informació bàsica els arriba a través d'aquesta mirada adulta. Per tant, siguem conscients d'això, de los referents que arribem a ser, sense angoixar-nos, evidentment, perquè no vull dir amb això que hem d'estar constantment mirant-nos a nosaltres mateixos i a les nostres maneres en què ens comportem. No, hem de ser naturals, i tots els pares i mares ho són, i em sembla que m'entenen el que vull dir, no? Però aquesta... que a vegades no hi parem esment
i veiem que l'infant està fent, està a la mateixa posició que estic jo asseguda, per exemple, no? O que està fent coses que jo veig que a vegades faig i ell també ho està fent. Perquè prova, perquè si això ho fan els adults, doncs, que jo m'estimo, vaig a provar-ho jo també. Jo entendré el món de la manera que l'entenen ells. Doncs hem d'ajudar a fer entendre el món dels infants d'una manera positiva i optimista. Per tant, intentem nosaltres, en la mesura del possible, doncs, tenir aquesta mirada positiva i optimista. I si no la tenim, doncs guardem-nos-la i de cara als infants els estem deixant un món que han de viure d'una manera positiva, en positiu. Molt bé, la Marta ens pregunta, en aquesta època de confinament, diu, com podem treballar el tema dels límits? Perquè no és el mateix, no? Ha canviat la situació, no? I tant. Abans posaves límits a les hores de veure la televisió, de jugar amb maquinetes, diu, ara aquests límits han de canviar, no? Com podem refinir-los, no? Pregunta? Sí. Gràcies, Marta. No. Una bona, molt bona pregunta i molt, molt encertada. Perquè, d'entrada, jo ho deia abans en el tema de l'adaptar el dia a dia a la màxima normalitat possible i deia això de mantenir unes rutines, les rutines ens ajuden a anar marcant el dia. Per tant, dintre d'aquestes rutines ha d'haver-hi uns límits perquè a l'hora dels àpats mantenir més o menys les hores dels àpats que manteníem i per tant, això ja és un límit. I a l'hora d'anar a dormir també, que no s'allunyi molt de la que... Però haurem de ser més flexibles, seguríssim. O sigui, en els límits haurem de ser més flexibles i, per tant, jo diria pocs límits, però que aquests pocs límits amb els que estem d'acord, mantenir-se inflexibles i amb els altres relaxant-se. És a dir, els límits molt clars és, doncs, falta de respecte als teus germans, ni pagar, ni faltar el respecte, per exemple. Doncs això és un límit molt clar, que encara que estiguem confinats s'ha de mantenir. O sigui que, com a família hem de tenir clars quines coses volem mantenir sí o sí i quines, mira, si un dia no renten les dents, doncs passa que te va, no? No passarà res. Podem ser més flexibles, podem deixar-ho, torno a dir, més laxa. Clar, els límits, el convé explicar-los sempre el per què els fem, aquests límits. Especialment quan, sempre, però quan el nen ja té, doncs, 3, 4 i 5 anys que ja ho pot començar a entendre, explicar el per què. Perquè més que mai és important rentar-nos les mans. Abans ja ho era, no? Ens rentem les mans abans de dinar perquè a l'hora dels àpats el menjar ha d'estar net i, per tant, nosaltres també. Però ara encara és més important. Doncs donar una explicació sempre del per què et deixem o no et deixem fer això. Per què no et deixem sortir al carrer sense mascareta i tens 14 anys? Doncs perquè sàpigues que ens pots creuar amb algú i ens podem contagiar. Per tant, també aquesta mirada de si ens protegim nosaltres, protegim a tothom. O sigui, no és una cosa només egoista del límit, sinó també una cosa més social. Explicar-ho en la mesura del possible. El tema de les pantalles, no sé si anava per aquí la persona que ha fet la pregunta, però és especialment clar, preocupant, entre cometes, en aquest moment. Perquè les pantalles, a través de les pantalles ho estem fent tot. Els nanos estan seguint l'escolaritat els que poden doncs, a través de la pantalla, quedar amb els amics a través de les pantalles, jugar amb ells a través de les pantalles. Per tant, la pantalla actualment ja no és allò que dèiem, doncs una hora al dia d'aquesta edat, dues hores al dia, hem de ser molt més flexibles en aquest tema. Això no treu que podem posar moments sense pantalles. Els moments dels àpats ningú mirarà pantalles, ni pare ni mare ni nens. Perquè malament si diem això i després el pare o la mare està consultant WhatsApps mentre està sopant. O sigui, sí que podem posar límits, insisteixo, que aquells que posem siguin els compleixi tothom i una manera coherent i relaxada, sense obsessionar-nos amb els límits. No sé si hi ha algú que ha de posar... Hi ha algú que té canalla. Que té canalla a casa, oi? La Marta ens pregunta que el fet d'haver compaginat el teletreball amb els nanos, amb els nens, diu que els hem fet grans una mica de cops, no? Que els hem donat una autonomia, no? I unes coses que abans nosaltres els acompanyàvem a fer, diu, ara ja no ens tenen, no? Estan presents, però no els podem acompanyar, no? Com podem treballar això? És interessant també aquesta pregunta, perquè, clar, teletreballar
El que ens ha passat ara, que d'un dia per un altre les famílies, els pares i les mares teletreballen, havent de cuidar de la canalla de casa, això no és teletreballar. Això és sortir de la situació com hem pogut, perquè no ha sigut gens planificat. I, a més, normalment, en una situació de teletreball, els infants seguirien anant a l'escola. Per tant, qui se n'hagin sortit d'aquesta situació exitosament, em trec el barret, perquè és una situació complicada, teletreballar i, a la vegada, tenir cura d'infants petits a casa. Llavors, els hem fet grans de cop. Clar, si aquest teletreball és de tot el dia, doncs, evidentment, és complicat de compaginar. En la mesura del possible, s'aconsella o seria interessant de tenir horaris també per la feina. Horaris per la feina, horaris per acompanyar els infants en el que estiguin fent de deures. O sigui, aquest horari que deia jo, establert pels infants, que també nosaltres ens incorporem en aquesta rutina. Acompanyar els infants en els deures i en el que vagin fent, hauríem de trobar moments al dia per poder-ho fer. Aquell moment del dia que hi destinem, doncs destinar-hi el 100%, sigui una horeta, sigui una hora i mitja, sigui dues hores. I la resta, doncs, que els infants saben que no poden interrompre perquè la mare està en una videoconferència o... Jo mateixa he posat un cartell a la porta dient de fins a aquesta hora no m'interrompeu perquè estaré parlant per videoconferència. O sigui, buscar mecanismes, buscar eines perquè... per recordar en els infants aquests horaris i adaptar-nos-hi sense obsessionar-nos. O sigui, jo també penso que les dues o tres primeres setmanes van ser de bojos. Ara, qui més qui menys, ja va trobant una mica això, que no podem destinar-hi totes les hores. Semblava que no ens podíem aixecar de la cadira en segons quines feines, no? Tota l'estona teletreballant. Doncs poder trobar aquest equilibri entre l'atenció a la llar als infants i l'atenció a la feina. Perdó, la Montse ens pregunta. Diu, gràcies Montse per preguntar. Diu, què passarà quan arribi el moment de tornar a la normalitat amb les jornades laborals maratonianes que tenim, amb aquells infants que ara tenen atenció de 24 hores del seu pare i mare i abans potser només ens veien dues o tres hores al dia. Diu, creus que els infants podran tenir actituds de rebel·lia, conflicte, demanda d'atenció desmesurada? Mm-hmm. Doncs és molt, molt oportuna aquesta pregunta i és molt pertinent. Perquè de la mateixa manera que deia que cada situació de família ha viscut el confinament d'una manera o d'una altra. És a dir, hi ha infants doncs, que ho han viscut, sobretot més adolescents, més grans, doncs, com tancats a casa, doncs, no poder veure els amics, no poder quedar... Però hi ha infants petits que, això que comenta participant, no? Que ha tingut l'atenció de pares i mares, de que li agrada aquesta situació i que, per tant, s'hi ha trobat a gust. Què passarà? Especialment nens molt petits, infants petits. Doncs jo crec, sincerament, i vull ser, soc positiva, de pensar que es tornaran a adaptar. Però que serà com allò que dèiem a vegades a l'inici de l'escolaritat de P3, que ha d'haver-hi un període d'integració, un període, com en diuen? Adaptació. D'adaptació, exactament. El període d'adaptació, doncs necessitarem un període d'adaptació. Els infants i els adults, però els infants especialment, perquè canviarà la realitat una altra vegada. O sigui, i ja sabem que els nens petits, especialment, les rutines els agrada molt. I per tant, ara que s'han acostumat a aquesta rutina familiar d'estar tots a casa, tornar a trencar aquesta rutina i tornar a l'escola... per no dir que segons el cas, segons l'edat, pot ser diferent. Però pot costar. A molts dels nanos els hi pot costar. Ha d'haver-hi molta sensibilitat per part de mestres i quan els rebin i per part de les famílies a l'hora de també d'acompanyar-los. I tornar a aplicar el que dèiem del sentit comú, la confiança i la paciència. Serà una època aquesta de l'inici de l'escolaritat de tornar a activar aquestes tres característiques personals. Molt bé. Tenim l'Alba Olvera, que ens volia fer una pregunta. Alba, ens sents? Sí. Hola, Alba, gràcies, benvinguda. Digues. Hola, gràcies. No, era sobretot el tema, enfocar una mica més a les famílies, perquè en tenim moltes que del cas de l'estan bastant desconnectades a nivell de món telemàtic i virtual i no podem fer arribar als nanos més petits, perquè els adolescents sí que a través de les xarxes socials ens hem pogut posar en contacte, si és que ells han volgut, però dels infants més petits, si la família a nivell telemàtic o virtual està desconnectada, ens trobem
amb greus problemes perquè no sabem res d'ells. Llavors és com aquest neguit i aquest bueno, com poder comunicar-nos amb ells, com poder... Sí que hi ha el telèfon, però... Perquè entenc que ets una educadora d'un centre obert o sí. De... Sí, exacte. Val, val. Com comunicar-te, clar, en aquest moment actual, ara mateix, doncs no hi ha possibilitat, perquè si no és via telemàtica o via el telèfon, jo et diria per això que cuideu molt la retrobada. O sigui, en la mesura del possible, suposo que hi haurà un moment o altre que podràs tornar a veure aquestes famílies. Espero. Doncs ser capaços de tenir molta sensibilitat per poder-les tornar a rebre i preguntar-los i interessar-te per aquest temps passat que han passat ells en confinament. Ells, les famílies, tenen el teu telèfon o tenen manera de contactar amb vosaltres? Tenen manera de contactar a través del telèfon i el correu del centre, del casal, però clar, vull dir, si ja estan desconnectades a vegades, moltes vegades, fins i tot dels centres educatius, clar, que contactin amb el centre on a les tardes fa un reforç al nen, encara és molt més complicat. Perquè contactar via WhatsApp, en videoconferència de WhatsApp? Bueno, amb algunes d'elles el que hem aconseguit és això, a través del WhatsApp, que el qual ja el fèiem servir bastant, perquè són famílies que a través de correus electrònics i altres mitjans impossible, llavors el WhatsApp sí que és una eina que hem fet servir moltíssim ja des de fa bastants anys, perquè sí que és molt més fàcil comunicar-se amb les famílies d'aquestes. A nivell de videotrucades encara no ho hem provat, la veritat. És un altre punt que hem de començar perquè tenim les primeres reunions per enfocar a veure com fem el casal d'estiu i és una de les opcions que tenim, la videotrucada, però clar, també ho veiem complicat. Sí, no és el més desitjable, evidentment. Vull dir, no és la panacea, però és una manera que actualment tothom té mòbil i és una manera fàcil de connectar. I a vegades amb la imatge apropa més que no només la veu, no? Que les trucades. Amb la imatge doncs, crees una mica més d'enllaç, una mica més de vincle que només amb la veu. I et diria també que com a consell de les videotrucades, de fer les que siguin necessàries, o sigui, a vegades... la família pot viure-ho com que es posen molt en contacte amb mi i m'agobien, no? Per tant, sí. Les vegades que siguin les trucades siguin per dir missatges realment interessants i realment d'aproximament o de... Que no sigui només per, bueno, com estàs? Bé, ja, pues, ja està. No, que hi hagi un contingut en el missatge a l'hora que et posis a contacte amb ells. D'acord. I tenia una altra qüestió que, bueno, ha vingut arrel d'això, eh? El tema de les videotrucades en aquest aspecte, amb infants, bueno, sobretot joves adults que acompanyem amb diversitat funcional i necessitats educatives especials, hem intentat dur a terme les videotrucades, però les famílies són una mica reticents, suposo que per la intimitat, i és normal, i també ens neguiteix el fet de que aquests joves adults, perquè ja no són nens, ja són joves adults, els costa moltíssim tornar a la rutina de sortir. O sigui, les famílies estem fent més de psicòleg de les famílies que fent un tu a tu amb els infants en aquest aspecte o amb els joves. Però les famílies ens comenten que els està costant moltíssim tornar a la rutina de voler sortir. No volen sortir. I llavors, sí, què compartir-los perquè tenen aquests dubtes, aquests neguits i bueno, pues, una mica de veure com ho podem enfocar perquè la família entengui que tot i que els costi els infants han de començar a sortir, perquè si no la desescalada seria com molt radical. Sí, ho crec perquè el que dèiem abans, no? Costa de trencar rutines, però una vegada has fet una rutina nova, et costa tornar a trencar aquesta rutina nova, no? I aquests infants amb diversitat funcional o a vegades en nanos amb trastorn de l'espectre autista, és molt clar això. Doncs jo els acompanyaria també des del relaxament, de dir, no cal que sigui d'avui per demà que hagin de sortir, però que la família pugui anar preparant en l'infant o en l'adult, jove o l'edat que tingui, de dir, mira, demà sortirem per fer això. O sigui, més el fet de sortir per sortir, que hi hagi un motiu pel qual sortir. Hem d'anar a comprar aquesta cosa i hem decidit que anirem tota la família. Tu també vindràs. O sigui, que no sigui com una... La teràpia per aquest noi és el fet de sortir. No, hi ha un motiu pel qual sortim tots i, per tant, tu també t'afegeixes. O sigui, evitar el fet de has de sortir perquè has de sortir, perquè toca. No. Potser no toca ni avui ni demà, però d'aquí dos dies sí, perquè hem d'anar a fer aquesta activitat. No sé si m'explico. D'acord. Sí, perfecte. No? El sortir per un motiu és molt més agradable que sortir perquè sí, per sortir per fer el vol. Això ho fem la gent gran.
però s'ha vist ben clar que els infants el que volen és sortir per trobar-se amb amics, o fins i tot els joves adults, no? per compartir amb altres. Per tant, si hi ha algun motiu pel qual hem de sortir, d'acord, però si no, em quedo més tranquil a casa, els adolescents xatejant amb els seus amics i les persones amb diversitat funcional, doncs, perquè justament els hi costa més, no?, aquest trencar rutines. Sí, jo posaria la motivació, treballar la motivació pel sortir. És justament la dificultat. Moltes gràcies. De res, Alba. Anem a la Montse, que ens ha demanat. Montse, que ens sents? Sí. Hola, Montse, benvinguda. Gràcies. Digue'ns, sisplau. Bona tarda. Bona tarda. Mira, només fer l'aportació de la nostra experiència, que potser l'Alba, bueno, també els pot ajudar. Nosaltres, bueno, jo sóc educadora amb un matern infantil i, per tant, acompanyem a famílies amb infants de 0-3. I el que sí que ens ha funcionat molt és les videotrucades per WhatsApp, perquè és una manera de fer-te present, no? No només a través de la veu, sinó també de posar-nos la imatge, no? Les cares, i sobretot amb més petits, doncs, que continuïn recordant, no? la nostra veu, la nostra imatge. Hem pogut cantar petites cançons amb ells i la majoria de famílies, nosaltres estem al barri de la Mina i, per tant, també els recursos a nivell de telemàtic són molt escassos, però sí que ens hem trobat que la majoria de famílies tenen WhatsApp i bueno, ho han pogut fer i la veritat és que ens ha salvat de poder estar fent acompanyament amb aquestes famílies al poder fer les videotrucades. Bueno, una mica era l'aportació per si podia ajudar. Moltes gràcies, Montse. És molt... I fins i tot tu comentaves el posar-ho davant de l'infant perquè l'infant també us vegi cantar cançons, no? Aquesta ja no només a través de la família, sinó també per l'infant. Ho trobo molt encertat. Tot el que ajudi a tornar a establir vincles, doncs benvingut sigui. Tenim una pregunta de la Merche que diu: a les escoles, igual que a casa, es potencia el fet de compartir, com ho podem plantejar a partir d'ara? Tant al parc, a l'escola, al pati, si ara no ens podem ni apropar, principalment amb infants de 3 anys. O sigui, el tema del compartir, el tema de deixar-se les coses l'uns als altres, i justament ara anirem en contra, no? Les mesures higièniques van en contra de poder compartir, de poder-nos abraçar. És com un virus que va en contra de la solidaritat, sembla, en aquest aspecte, no? De tantes mesures d'higiene. Clar, jo diria que es poden compartir altres coses. Amb nens de 3 anys, el que costa més de compartir són els objectes, les joguines, no? El que dius aquesta participant deia en el parc o en el pati, compartir joguines. Com ho podem treballar si no s'hi poden compartir? Doncs jo diria que a través de verbalitzar les situacions, d'interpretar el que està passant. Jo seria partidària de... Doncs, avui jugarem cadascú amb les seves joguines perquè ens ho diuen els metges que no podem compartir perquè no ens infectem, però les joguines són de tots. I sempre, clar, serà un compartir, un treball de la solidaritat i del compartir més d'interpretar-ho per part dels adults que realment ho puguin fer els infants. Però ara és la manera que és l'única manera que veig possible de treballar-ho. Arribarà, això acabarà passant. També no sé si era la Merche la que feia aquesta pregunta, però també dir que tot això ara ens sembla que viurem d'aquesta manera molt temps. Jo sóc del parer que a poc a poc anirem tornant a la normalitat i que aquesta situació tan excepcional de tant vigilància amb la higiene la seguirem tenint, però amb una mesura molt més baixa i, per tant, podrem compartir les coses i els infants podran tornar a jugar al pati, etc etc. Per tant, aquests mesos que falten fins que això torni a arribar, fins que aquesta pandèmia s'acabi, doncs haurem de fer-li veure als infants que hi ha una solidaritat més gran que la de compartir objectes, que és la solidaritat de no contagiar els altres amb les malalties. I la manera que tenim ara és de fer-ho d'aquesta manera, no compartint les coses. Això es pot reflexionar amb infants més grans. Amb infants de 3 anys, doncs a través de tot, com deia abans, de la interpretació més concreta. Tenim la Daniela, que li estic activant l'àudio. Daniela, no sé si ens sents, si pots parlar. Si ets la mama... Hola, què tal, Daniela? Daniela Angulo va ser alumna meva. Ah, sí? Oi, Daniela? Hola, Isabel, sí. Hola, què tal? Molt bé, molt interessant. Ai, me n'alegro.
Res, dir també que nosaltres, bueno, el meu equip treballem a un servei socioeducatiu al barri de la Mina i també, bueno, intentant estar a prop de les famílies i incorporant també les videotrucades sentim que estem una mica més a prop d'ells, perquè, clar, tota aquesta situació, sent un col·lectiu vulnerable, volem estar a prop. Sí. Això és molt bona definició, bueno, molt bona explicació. El desig d'estar a prop, l'altre ho ha de percebre. O sigui, la família, si percep que estàs al seu costat, encara que en aquest moment no puguis fer-ho d'altra manera que a través de les videoconferències de WhatsApp, ho entendran. Però ha d'haver-hi aquest compromís real amb l'altre, jo diria. I trobo molt encertat això que comentes, Daniela. Sí, de moment ho veiem molt positiu. Almenys poder, bueno, saber com estan, si necessiten alguna cosa i què podem facilitar una mica aquesta situació que estem vivint. Sí, sobretot a famílies a no sentir-se tan soles a vegades, no? Amb aquesta, el confinament fa que et tanquis a casa, per tant, la videotrucada és una obertura a l'exterior i si aquí a l'altra banda és un educador que et tranquil·litza, que t'ajuda donant-te consells o explicant-te coses, doncs és una font de tranquil·litat per aquella família. Sí, d'acord. I res, donar-te les gràcies un altre cop. De res, Daniela, encantada. La Sandra diu que vol compartir, diu, nosaltres treballem per una fundació i tenim una Kindertic, cada dia enviem contes, cançons i interactuem amb les famílies. És una eina per no perdre el contacte. Les famílies ho agraeixen i nosaltres també. No hem perdut el contacte, per si us ajuda. Doncs moltes gràcies, Alba, per compartir-ho. Moltes gràcies i tant. També volia dir-vos que el webinar de l'11 de juny, que la farà el Paco López, anirà sobre això, sobre com arribar a les famílies, com treballar amb famílies en situacions de complexitat. I que si algú dels oients que estan ara, dels participants d'avui, li interessa aprofundir en eines, en estratègies que els professionals poden fer servir per treballar en situacions de complexitat, el dia 11 ho treballarà el Paco López a la webinar. Ara buscaré, us enviaré més informació, d'acord? A veure si tenim algun àudio o alguna pregunta més. Crec que la Sandra... Sandra, no sé si ens escoltes, si volies compartir... Sandra? A veure si tens l'àudio ben activat. Ens sents bé, Sandra? No sé si pots parlar. No ens sent la Sandra. Té l'àudio activat, però veig que no ens sent. Hola. Bueno. Oh, hola, Sandra, ara sí, perfecte. Ara. Benvinguda, Sandra, t'escoltem, perfecte. Gràcies. No, res, això que... Bueno, tinc una mica de tos, eh? No passa res. Nosaltres, bueno, treballem per Fundació, per a Carrers, i cada dia pues, fem reunió d'equip, ens posem, ens gravem, fem contes, bueno, la Kindertic ens ha anat molt bé perquè les famílies han estat ahir, es nota, no? Es nota... l'emoció es transmeteix encara que sigui una pantalla, no? I es veu l'agraïment, veiem... Hem fet xip-xips, no? Perquè els nens han tret bolquers, els grans, i clar, la veritat és que és un moment molt emotiu i bueno, i treballar cada dia, pues, això és el que dius, no? Habituar-se ara a un altre ritme i entendre, no? Que bueno, el món continua de diferent manera, però bueno, pues això era per compartir una mica que la Kindertic, pues això ens està ajudant molt amb nosaltres i les famílies. I els nens ens veuen per les pantalles i s'emocionen, no? És com si estiguéssim allà, no? Diuen, ah, mira la Sandra, oh! No? I ens imiten quan ballem, no? I els pares pues, ens tornen, no? Els vídeos, mira què han fet amb el que heu enviat. I, bueno, i la veritat és que és una altra eina i ens funciona, vaja. Que és, no sé, era per compartir això. Doncs moltes gràcies, Sandra, perquè ho trobo molt encertat i va molt amb la línia aquesta de que dèiem, de que arribar a la família, no? I la família ho recull i ho agraeix, perquè heu establert llaços d'unes vincles durant molt temps que de cop i volta s'han trencat per el confinament. Però això demostra que no s'han trencat, que es poden seguir mantenint a través de les,
Exacte, el caliu, no? Que diguem, exacte. No? Nosaltres ara estem també fent molts cursos de Montessori i ens estem integrant més i canviant els projectes que ara l'escola Bressol, no? Perquè sabem que serà duro, serà durillo. Però, bueno, que les nostres cares pues, que quedin reflectades en una pantalla, pues, els nens, quan tornin, pues, ja serà més familiar. I penso que treballar-ho així, bueno, no sé, nosaltres treballem aquest projecte i treballar-ho així a mi m'assembla que, bueno, que a nivell d'equip pues, ho hem fet d'aquesta forma pues, per transmetre això, no? Encara que no estiguis allà, pues, bueno, el caliu, la confiança, que seguim allà, no sé. La veritat és que és un projecte molt xulo i jo animo a tothom a fer-ho. Et felicito, doncs, Sandra. Molt interessant. La Iva ens comenta que les classes online millor nens sols, no? De 4 a 6 anys, sense el pare o la mare al costat, per sentir-se més autònom i tindrà el seu moment d'estar amb el profe i companys, no? També és una molt bona aportació. Eva, moltes gràcies. Ens acompanya la Xus Morata, que és la directora del màster d'aquí de la facultat. Xus, no tens l'àudio activat, no sé si... ens agradaria molt que també donessis una miqueta la teva opinió sobre el tema que avui ens ha ajuntat tots aquí, ni que sigui virtualment, no? I que ens afecta tant a nivell professional com personal, no? Familiar, Xus, així que sí, sí. Et deixo la paraula. Primer de tot, bueno, res a afegir, en el sentit del que ha parlat la Isabel, sobretot agrair-li, no?, tota aquesta reflexió que ens ha portat aquesta tarda. Jo crec que ens ha fet pensar, no? M'he quedat amb una idea, la veritat, que m'ha resultat molt interessant, i és tot el tema de l'aprenentatge, Isabel, que has dit, no? O sigui, que les mateixes experiències, segons com ens quedem amb les experiències, no?, poden ser una cosa més que vivim, no?, les famílies i les infàncies, o poden ser aprenentatges de fons, no? Llavors, bueno, tota aquesta mirada que has presentat, doncs m'ha semblat molt enriquidora i també orientacions concretes, no? Per el que veig també a molts de vosaltres, doncs són espais i són també orientacions que us ajuden, no?, en el vostre dia a dia o com a educadors o com a pares o mares, no? En aquest sentit, jo crec que la Isabel ens ha ofert una mirada molt interessant de veure les situacions de crisi com a oportunitats, no? I jo crec que en el món de la infància i l'adolescència, no?, que és també una mica el que tractem en aquest màster, no?, en el màster de models i estratègies d'infància i adolescència, que és un màster universitari. Bueno, hi abordem diferents temàtiques, no? I una d'elles, això també volíem fer avui, aquesta sessió, és sobre el tema de la infància, la infància i família, no?, i tot el que implica el treball en les famílies. Llavors, bueno, jo crec que aquí han sortit com a moltes coses, orientacions, perspectives, i bueno, res, que moltíssimes gràcies, el primer de tot, Isabel, agrair-te aquest espai. I em quedo amb tota aquesta mirada i aquesta visió, no?, que has aportat dels aprenentatges que podem fer, sobretot en moments de crisi o en moments de dificultat. I res més per part meva també, res dir-vos que la Isabel és professora d'aquest màster també, no?, i que aborda també temàtiques en aquest sentit, i que si esteu interessats també, no?, per aprofundir més en temàtiques respecte a, doncs, com treballar amb les famílies, com treballar amb les comunitats, com treballar amb les infàncies i l'adolescència en l'àmbit de la salut, o en l'àmbit de l'oci i de la cultura, o en els àmbits de protecció, que ja he vist que algun de vosaltres esteu treballant en centres oberts o en CRAES, no? Doncs, bueno, que sapigueu també que aquest màster us pot ajudar, si en algun moment us ho plantegeu, no?, a fer una formació per aprofundir, per millorar totes les eines i les estratègies, no? I, bueno, i animar-vos també a seguir treballant en aquests àmbits, no?, perquè jo crec que tenim aquí un gran horitzó, no?, per treballar i millorar les nostres societats, les nostres famílies, les nostres infàncies, no?, i les nostres adolescències. Bueno, per part meva, res més. Molt bé, Xus. Teniu molta feina com a docents, com a educadors. Sí. Jo com a mare, no us vull deixar a ningú sense que pugui parlar. La Mari ens ha demanat poder parlar. Mari, no sé si ens sents. A veure, Mari, que t'estic activant l'àudio. A vegades triga una mica, eh? Mari, ens sents? Hola? No sé si no ens sent la Mari o no.
Crec que no ens sent la Mari. Hola. Ah, hola, Mari, ara sí. Per fi has entrat. Sí. Benvinguda, hola, gràcies, Mari. T'escoltem. Buenas tardes. Bueno, pues no, yo quería aportar una reflexión que va en la línea del aprendizaje y de que quedarnos con, pues, buscar lo positivo, ¿no?, de todas las situaciones. Y creo que esta etapa que estamos viviendo, pues bueno, como positivo yo creo que tiene y que ha tenido el recuperar el tiempo de vivir en familia, que como decíais, ¿no?, pues la familia es el entorno principal para todas las personas. Y como profesional, ¿no?, como educadora, yo trabajo también en el barrio de La Mina, en el Servei Materno Infantil. Descubrir una vez más, ¿no?, las potencialidades de la familia, ¿no?, que nos están demostrando a través de nuestro acompañamiento diario, ¿no?, descubrir y bueno, ser, poner valor a todas las potencialidades que nos están demostrando día a día, con la paciencia, con la autonomía, la estima, la capacidad de buscar actividades para estar con sus hijos, para hacer de esta época un tiempo agradable, a pesar de vivir en espacios muy pequeños, ¿no? Como decías, Isabel, ¿no?, depende dónde vivas, todavía se puede hacer más difícil esta situación. Y a pesar de esto, bueno, somos, yo, bueno, soy, bueno, por el acompañamiento que vamos haciendo, soy consciente de que, bueno, pues lo están haciendo súper bien, genial, y bueno, tienen muchísimas, muchísimas potencialidades, y espero que esto, igual que otras cosas más, ¿no?, a nivel social, quede también para el recuerdo, para siempre. Muy bien, Mari. Una bonita reflexión, una bonita aportación. Yo creo que es muy bonito, ¿no?, acabar con lo que ha dicho Mari, ¿eh? Un hasta pronto, ¿no? Un mensaje de esperanza, de seguir trabajando y que vuestra labor sea reconocida y que esté muy presente siempre, ¿no? Sí, jo també volia compartir-ho, això, de que és un missatge molt d'esperança que convé molt, no?, de creure en l'altre, creure que les famílies ho estan fent bé i valorar les capacitats que estan posant en joc ara i que estan demostrant com se n'en surten, no? També t'ho agraeixo molt, Mari, m'ha agradat molt la teva aportació. Bueno, la Iva ens està donant les gràcies, Iva Izquierdo, moltes gràcies a tu, moltes gràcies a tots per participar, per estar aquí, una abraçada virtual. Estarem en contacte. Jo des de la facultat sempre us enviarem un correu electrònic agraint-vos la vostra assistència per si necessiteu res de la Xus, de la Isabel, de mi, del màster, de la facultat, doncs estem en contacte. Una salutació i una abraçada virtual. Moltes gràcies, Xus, moltíssimes gràcies, Isabel, i ens veiem aviat per la facultat. Bona tarda a tots. Moltes gràcies. Bona tarda. Bona tarda.